Doncs moltes gràcies a totes i a tots per ser aquí. Haurem d'anar aixecant una mica el coll per poder-vos mirar a tots. Jo faré una mica de provocadora de la conversa i a partir d'aquí anirem veient on ens porta, que jo crec que és el propòsit d'aquesta trobada. Com deien fa un moment, sense més ni preàmbuls, ni protocols, ni presentacions, ens tirem de cap. I jo el que he fet és preparar algunes reflexions, preocupacions, preguntes i introduccions a qüestions que m'han anat suggerint la lectura, sobretot del darrer llibre d'en Josep Maria Esquirol, La penúltima bondat, i a partir d'aquí ja anirem fent. Hi ha una presència en aquest llibre que a mi em va cridar l'atenció ja d'entrada, que és una presència animal, que és la vaca. Hi ha una vaca que passeja de principi a final al final d'aquest llibre i jo d'entrada, així sense afegir-hi cap reflexió extra, et volia preguntar què hi fa una vaca o unes vaques en un llibre sobre la bondat, perquè és evident que la resposta no és la més òbvia que ens puguem imaginar. No és només allò creure que els animals són bons per naturalesa i aquestes coses, sinó que crec que introdueix un fil més, que a més va de principi a final del llibre, i que m'agradaria que poguéssim entrar per aquí, una vaca o unes vaques, què hi fan en un llibre sobre la bondat? És una bona manera de començar, per les vaques, precisament. A veure, surten vaques, o sigui, faig sortir vaques. El recurs cap a les imatges de vegades és una cosa que va bé per amorosir els conceptes, perquè el discurs no sigui sempre molt abstracte o molt feixuc, i doncs això, les imatges tenen aquesta virtut. Per què surten vaques? Podria dir, per exemple, que m'interessa molt la lectura de Nietzsche, i a Nietzsche també li fascinaven les vaques. De vegades les tracta bé, de vegades no les tracta tan bé. O sigui, de vegades Nietzsche fa un elogi del rumiar, de l'acció de mastegar amb una certa pausa i no anar de pressa. De vegades fa caracteritzacions de les vaques més aviat pejoratives, però el que és clar és que li fascinen les vaques. I hi ha una imatge en particular que m'interessa molt, una escena, millor dir, més que una imatge, una escena de Nietzsche en el Zaratustra, que jo intento comentar, que és una escena en la qual Zaratustra surt de la seva cabana i veu tot un ramat de vaques que estan enrotllant, escoltant algú molt atentament. Llavors aquesta imatge de... Us imagineu una rotllana de vaques i molt atentes a algú que està al mig i els explica coses, i també els pregunta coses, i les vaques totes embadalides allí. I vaig mirar, això amb curiositat, a veure quin és l'angle de visió que tenien les vaques, i es veu que l'angle de visió de les vaques, que tenen uns ulls bastant grossos, és bastant ampli, de manera que quan tu vas per darrere d'una vaca hi ha gairebé que et veu. I Zaratustra, quan veu aquest rotllo, aquesta rotllana de vaques, s'acosta, però cap vaca, tot i veient-lo, no li fa gens de cas. Tan seduïdes estaven per aquell personatge que hi havia al mig. Això em va agradar molt i és un dels motius. L'altre motiu, segurament més rellevant encara que aquest, és que quan jo era petit a casa meva hi havia un parell de vaques i veia el meu pare que les anava a munyir cada dia, perquè les vaques s'han de munyir cada dia 2 cops i si no es posen malaltes. Llavors aquesta feina regular i imprescindible, encara que tinguis febre, has d'anar a munyir les vaques perquè si no es posen malaltes, és una cosa que tenia molt present d'infantesa. Llavors es van ajuntar coses distintes i aquest és el motiu pel qual un fil conductor d'aquest llibre és la imatge de la vaca. Sí, aquesta referència al treball, on ara involucraves el teu pare, que en el llibre no es menciona, però la relació de
del món humà i el món de les vaques, hi ha molt des del principi del llibre, apareix vinculat no des de l'imaginari d'allò salvatge, sinó al revés, del món del treball, no? Que ara expliques ben bé el per què. I per tant també m'imagino el de la bondat que dona títol en aquest llibre i totes les experiències que s'hi teixeixen, la generositat, el donar, l'escolta, tot l'entramat de dimensions d'aquesta vida compartida que tu explores en el llibre, entenc que és també una vida treballada, en aquest sentit, una vida que no és espontàniament així, sinó que com el cos d'una vaca s'ha de treballar cada dia. I em venia al cap aquella cançó que a mi m'esgarrifava molt quan érem petits, que era aquella de "Yo quisiera ser civilizado como los animales", que era una cançó que, esclar, realment, a mi de petita, que era quan se sentia, perquè ara em sembla que és molt cursi, molt passada de moda, però jo pensava, què vol dir això? I transmetia aquesta desconfiança cap a nosaltres mateixos, i que també és una mica tot el cataclisme de l'experiència moderna i sobretot l'experiència de la trencadissa interna, ètica, moral i política del segle XX, també d'un sistema de la cultura que ha produït monstres i que ja s'entreveia des dels inicis de la Il·lustració. Llavors aquesta apel·lació a la civilització del món animal com una expressió de desconfiança profunda en la humanitat, o en allò que ens fa humans. I jo em preguntava si d'alguna manera has escrit aquest llibre per combatre aquesta desconfiança, o per treure'ns d'aquesta desconfiança. Parles molt de la confiança també en el llibre i és una cosa que jo també en els meus escrits he anat buscant. La confiança més que l'esperança, gairebé, per mi és més important. L'esperança en tot cas pot ser una conseqüència de donar-nos confiança, però sense aquesta confiança primera en nosaltres mateixos, que no és ni l'autocomplaença ni la seguretat, sinó en què ens podem donar alguna cosa bona a nosaltres mateixos i als altres, que no hi ha ni esperança, ni treball, ni relació possible. Creus que estem en un moment de desconfiança profunda en la possibilitat de la bondat i que d'alguna manera el teu llibre és una resposta en això? A veure, sí, jo és veritat que la paraula confiança la uso de forma bastant central, que no és tangencial, perquè té una significació com també molt plàstica, o sigui, és molt reveladora, és una mica això que dius tu, o sigui, la confiança és absolutament necessària, és que sense confiança, què és el que passa? Que si agafem la literalitat de la paraula, confiança té a veure amb la verticalitat, o sigui, és la fiança, o sigui, fiança és verticalitat. I una mica la idea és que l'ésser humà és una petita vertical precària sobre l'horitzontal de la Terra. Aquesta precarietat, diguéssim, aquesta feblesa de la nostra verticalitat, per mantenir-se, necessita dues coses. Una és la que deies tu, o sigui, necessita una mena d'autoestima, que no vol dir cap mena d'egoisme, ni d'orgull, ni de supèrbia, però un s'ha d'estimar mínimament a si mateix, perquè si no l'odi cap als altres pot ser molt gran. I aquesta autoestima ha d'anar acompanyada de l'ajut dels altres. O sigui, una mica la idea és que ningú s'aguanta dret sol. S'ha fet la filosofia moderna, no només, però és veritat que la filosofia moderna crec que potser ha insistit una mica massa en la qüestió de l'autonomia personal. Llavors hi ha gent que parla de l'autonomia gairebé com a sinònim d'independència, o sigui, com si les persones fóssim independents, en el sentit que ens podem mantenir drets sols, i això no és així. Ningú s'aguanta dret sol. I, a més, no per un defecte, no és allò de dir, és que mira, som tan febles que ho som, que no ens aguantem drets sols. No, o sigui, efectivament no ens aguantem drets sols, però el dependre dels altres no és
un inconvenient, sinó que és una mica una sort. O sigui, una mica la idea és que sortosament depenem dels altres. Doncs aquesta dependència dels altres és la que té, per exemple, el món de confiança. O sigui, la confiança és aquell que et dona una mena de suport, que et dona un ajut, que et dona una base, que et dona un recolzament, i per això tu tens confiança, és a dir, et sostens millor, no? I efectivament, per tant, aquí hi ha una idea també de comunitat. O sigui, darrere d'això hi ha una idea de comunitat, que no té a veure amb un individualisme, més aviat al contrari, però tampoc no té a veure amb una mena de comunitat homogènia, amb un nosaltres indiferenciat, sinó és un nosaltres de relacions. Aquí, efectivament, vaig una mica al que deia abans, això és complementari. El tema, per exemple, de les animals, aquí és secundari, perquè realment la confiança, sobretot, és confiança amb els altres, o sigui, amb les altres persones. Però és cert que el treball, que la feina ben feta dur, que pot ser una feina ben feta amb els altres o amb els animals o amb les màquines, és igual això, però que la feina ben feta també du a la confiança. O sigui, du a la confiança perquè du a través del reconeixement dels altres a tenir aquesta autoestima. I si algú, per exemple, torno a l'exemple aquest de la vaca, oi? Si algú fa mató amb la llet de les vaques i la gent diu, ostres, quin mató més bo, doncs això és un motiu de satisfacció i et serveix també per continuar aquesta vida que té una certa dificultat. És a dir, mantenir la verticalitat és difícil, però amb la confiança o el reconeixement dels altres aquesta dificultat no se supera, però s'afronta millor. Sí, és aquest vas bé, no?, que surt en el teu llibre, que jo trobo que és una expressió molt bonica quan la vaig trobar en el text, no?, el poder-nos dir els uns als altres vas bé, i que és una expressió tan quotidiana com que en tenim també versions més iròniques, no?, com el vas bé cirerer, no? Sí, i aquestes coses. No, però vol dir que, però en canvi, al trobar... Però bueno, és l'expressió irònica del mateix, i al trobar-la en el llibre em vaig adonar que la sentim molt poc. És a dir, és tan quotidiana que fins i tot això, el llenguatge juga amb l'expressió, i jo quan la vaig trobar en el llibre vaig pensar quant de temps fa que no sento aquesta expressió, no? El vas bé, perquè... I tornem a la qüestió de la confiança-desconfiança. Més aviat, sempre estem exercint una mirada de la sospita, de veure quan... I no sé si arriba al nivell de la maldat, que ja en parlarem, però sí d'aquesta desconfiança de no expressar mai clarament el suport, que vol dir també capacitat d'agraïment, de reconeixement, d'alegria perquè l'altre, com deies tu, s'aguanti dret, estigui dret, camini, etc. I per mi hi ha un altre element en la confiança, i que té a veure amb el donar també, però que no és només la capacitat de donar-nos suport en aquesta fragilitat i en aquesta interdependència que ens vincula, sinó que és també la possibilitat de relacionar-nos, cadascú i amb els altres, amb el que no sabem, amb el no saber. Perquè la confiança implica un cert marge, a vegades molt gran, a vegades més petit, de no saber. Si jo confio en tu és perquè no necessito saber-ho tot de tu. Si confiem en que podem estar aquí junts parlant i escoltant-nos és perquè no ens cal passar 40 escàners ni tests d'idoneïtat per poder estar aquí. I jo crec que i així amb el futur també avançar confiadament és que no ens cal contractar una assegurança per fer tot el que viurem, etc. I jo crec que aquí sí que potser hi ha un element important dels nostres temps, que és que el no saber, tot allò que no sabem els uns als altres o del que passarà o del que arribarà al nostre entorn està tenyit de molta por. La por, que està molt absent en el teu llibre i és curiós perquè són temps molt tenyits per la por. Crec que fa molt difícil aquesta dimensió de confiar en que ens podem relacionar amb el que no sabem, tant dels altres com del món, com del futur, i per tant fa que
diguéssim, que tendim a fer o sigui, que convertim la confiança en demanda de seguretat, que és molt diferent, no? Que és assegura'm que tot anirà bé, assegura'm que no em faràs mal, assegura'm que si faig aquesta feina o aquests estudis en trauré algun resultat, assegura'm que és una demanda molt diferent, no? Sí, jo penso que és diferent perquè, clar, aquí la cosa és la ignorància que dius tu, o no la ignorància exactament, el no saber, no és la ignorància, el no saber, sí, aquest no saber forma part de la nostra situació, o sigui, de fet, sobre les coses més importants sabem molt poc, per no dir pràcticament gens, i això no significa que no hi pugui haver vincles molt estrets i molt forts. O sigui, penso que en part això és degut al fet que vivim en una època on hi ha una mena d'ideologia que podríem anomenar ideologia un pèl cientificista, no és la ciència, sinó una ideologia cientificista que juga sobre la hipòtesi de la transparència. És com si, encara que no ho sabem tot, no ho coneixem tot, però potencialment tot és cognoscible i tot podria arribar a dominar-se. Llavors, que no ho dominem, que no ho controlem, és simplement una qüestió conjuntural, és provisional. I per això la societat d'avui té una fugida extraordinària cap al futur. O sigui, hi ha molta gent que parla del futur. Jo crec que hi ha massa gent que parla... O sigui, no està malament parlar del futur, però parlar tant del futur és una cosa una mica inquietant. O sigui, com és que la gent parla tant del futur? És rar, això. És una evasió, una fugida. Llavors, què passa? Home, passa això que la vida humana està, no diria plena, o sigui, la vida humana està confeccionada per l'experiència d'allò que no pot ser explicitat, allò que de cap manera pot ser explicitat. Això no significa que tu no puguis realment confiar en una altra persona, i tant que pots confiar en una altra persona, pots tenir una amistat, pots tenir una companyonia molt grans, no? I no per això veure l'altre totalment transparent. És una mica aquesta idea també de la promesa. O sigui, nosaltres no cal dir et prometo que. De fet, hi ha una forma de ser amb l'altre, al costat de l'altre, que ja és com una promesa. O sigui, això també ho diu, ja que abans citàvem a Nietzsche, Nietzsche també diu que una de les coses més admirables nostres és que podem prometre. Poder prometre, o sigui, prometre vol dir, realment és parlar de futur d'una altra forma, és dir, vagi com vagi les coses, jo estic aquí, diguem, esclar, això és molt important, això és el que dona confiança. És dir, és per això jo estic d'acord amb tu que és molt millor la paraula confiança que no pas la paraula seguretat. És com si busquéssim massa la seguretat d'un sistema que en el fons no te la pot donar, t'autoenganyes, o sigui, la situació humana és de dificultat i és d'incertesa, i això és consubstancial, però sembla que hi ha una mena d'aire que fa que es cregui que això, a base d'assegurances i de moltes altres coses sistèmiques, es pot superar, i òbviament no va així. No, seguretat i transparència per mi formen part d'un mateix règim basat en la por a l'altre, i també, per tant, en aquelles tècniques i poders que ens puguin proporcionar més mecanismes per gestionar aquesta por. No cal llegir, per exemple, uns textos més reveladors que els manifestos i textos, diguéssim, ideològics de Zuckerberg, el creador de Facebook, que és precisament un predicador de la transparència. Però per què? Perquè a més té l'eina per oferir-nos un món suposadament transparent. I una transparència que per mi és el més terrible de tot, que es proposa, o gairebé s'imposa, perquè la seva altra cara és la sospita, i la sospita ja sota forma de culpa o de culpabilització. És a dir, tot el que no estiguis disposat a mostrar és perquè ja tens alguna raó per amagar-ho. Clar, respecte a això, i jo crec que la nostra societat està molt basada en aquests moments en aquesta lògica, és una lògica del terror, en realitat. És a dir, tot allò que no m'ensenyis és perquè tens alguna raó per amagar-ho, per tant ja és sospitosament dolent o et fa
directament culpable. Sí, o sigui, és gairebé com alguns hi ha estudis sobre les societats totalitàries que indiquen justament això, que una societat totalitària és aquella en la que per davant va la sospita, o sigui, i de fet fan que la situació sigui totalment inhòspita. És que és una cosa una mica curiosa que quanta més transparència en aquest sentit, més dificultat i més malestar. O sigui que no és perquè s'incrementi aquest discurs sobre la transparència i la seguretat que la gent estigui millor, sinó que més aviat el que s'incrementa és una mena de situació, en el fons, asfixiant. Jo en el llibre, aquí hi havia un tema, o sigui, una decisió una mica difícil de veure quina paraula utilitzaves per contrastar amb aquesta pretesa transparència, i al final vaig optar per dir que no hi ha cap problema, bé, no hi ha cap problema, sí que hi ha problemes, però que es podria recuperar la paraula misteri. Si no es vol parlar de misteri, perquè també totes les paraules bones estan hipotecades, o sigui, hi ha molt llast, no? I has de fer molta neteja. Però, esclar, o sigui, tota la vida s'ha dit, per exemple, això, que la vida és un misteri. La gent normal, és a dir, la més sàvia, la menys desorientada, és que a vegades són molt espontanis, que la vida és un misteri, efectivament. O sigui, la vida vol dir la vida personal de cadascú, o sigui, que cadascú en el fons és un misteri pels altres i per ell mateix, perquè, diguem, ningú és transparent per si mateix, tampoc, no saps exactament molt bé qui ets i què et passa, o sigui, això és molt difícil. Per tant, aquí, clar, la cosa és, quina terminologia pots trobar per fer aquest contrast. Misteri, ja dic, a mi em sembla que és una bona paraula, hi ha algun autor contemporani que també hi opta, Benjamin mateix, hi ha algun autor personalista com Gabriel Marcel, però també hi ha alguns altres, o sigui, si anéssim amb aquest registre filosòfic, és interessant adonar-se que en la filosofia contemporània ha tingut molta força la idea d'alteritat, o el concepte d'alteritat, que de fet és el paral·lel a misteri. En lloc de parlar del misteri, que sembla una cosa més tradicional, doncs alteritat, amb un sentit fort. O sigui, alteritat doncs, vol dir altre, o sigui, molt altre, no? Molt altre, fins al punt que és tan altre. Quan dius és que l'altre és una altra persona. Ja és important que sigui persona, però pots posar l'èmfasi en altre. És altre, molt altre, totalment altre. Llavors vas començant a recuperar aquesta experiència d'una fundària inabastable. I jo crec que això és bo, perquè dona peu al fet que els vincles, diguin com es diguin aquests vincles, siguin més valuosos, siguin vincles... O sigui, quan es parla llavors de l'amistat o de la companyonia o de la confiança, això agafa més força precisament perquè allò que es vincula són alteritats. I diries que és això, no? O sigui, jo en dic l'inacabat, no? També, o aquí he vist que han posat de filosofia inacabada, és a dir, aquelles dimensions del que sigui, de l'ésser, de la vida, del llenguatge, que no esgoten el que hi ha i que no sabem què són, però no ho sabem, unes perquè encara no les sabem, altres perquè no les sabrem mai, altres perquè les hem oblidat, o sigui, té moltes dimensions, no? Tot allò que no hi ha, tot allò que no és reconeixible, que no està verbalitzat en aquell moment, tot allò que no és manifest. I tu parles molt del donar com un verb que jo entenc que ens relaciona precisament amb això, no tant amb el donar el que ja tenim i el que ja sabem, et dono una cosa o una altra, et dono el que ja sé de mi, sinó que fins i tot podem donar el que no és encara, donar el que no tenim, donar el que no som, donar el que no és, com aquest gest o aquesta possibilitat generadora de món, de vincle, de vida que tenim. I per mi és un sentit molt bonic del donar, perquè no és el sentit possessiu de donar, que a més ens encadenen aquestes també vides tan comptables del que dona rep i el que rep dona. Sí, però això és una vida comptable, no? Pots tenir els comptes fins i tot ben portats, però hi ha un altre donar, que és aquest que ens relaciona amb el que no és encara, no? Sí, o sigui, aquí
també per justament evitar la comprensió reduïda del donar, com allò de donar allò que tu tens molt i et sobra fins i tot, llavors doncs en dones perquè te'n sobra. Vaig veure que la terminologia aquesta del generar era com bastant suggerent i se'n podia treure suc, perquè podries començar fins i tot pel gènesi, és a dir, el gènesi no només com una cosa de l'inici, sinó com una cosa de la base, perquè gènesi sí pot voler dir origen o inici, però també vol dir base. Llavors, gènesi, generativitat i generositat, o sigui, tot té la mateixa arrel, i aquí la idea és que pots intentar descriure una dimensió o un gest fonamental de la nostra manera de ser com expressable a través d'aquesta família semàntica. O sigui que es podria respondre que en un cert sentit l'ésser humà és aquell que és capaç de generar, i generar és fer aquest moviment. Però ja no és això de coses que tens, que pot ser també, però l'important és la forma de ser. O sigui, la generositat és no exactament això de donar alguna cosa que et sobra, sinó és l'expressió d'una manera de ser. I llavors aquesta manera de ser, clar, d'on ve aquesta generositat? També aquí estàs amb el mateix, d'on ve? Doncs no se sap d'on ve. O sigui, no pretenguis explicar, perquè aquí també hi ha allò que tu deies abans, o sigui, tu dius, mira, veus, ostres, és que és generosa aquesta persona, és que hi ha persones generoses, és generosa. Hi ha gent que et diu, sí, però segurament deu fer això, algun interès deu tenir. Alguna cosa. I llavors la cosa aquí, on està el problema aquí? El problema està en aquesta persona que busca l'interès darrere del desinterès, o sigui que ja hi ha la sospita per endavant. Aquí no se n'adonen, però tenen un problema, que no són... O sigui, perquè fins i tot, encara que hi hagués un interès, això no voldria dir que no hi ha... O sigui, sí, l'egoisme de l'altruisme, que és un tema... Sí, però és que... Sí, o sigui... És curiós, no és que fins i tot estava pensant ara de dir una cosa del parlo d'interès, perquè el parlo d'interès, evidentment que es pot utilitzar en aquest sentit de dir què hi ha interès, vol dir quina intenció amagada hi ha darrere d'allò que és maco. És maco aquest acte de junta, però hi ha una intenció amagada que no ho deu ser tant de maca. Llavors, això s'anomena interès. Però interès en sentit literal no s'hauria d'utilitzar per això, perquè vol dir justament interès és inter esse, o sigui, és ser entre. De fet, és una relació. O sigui, és com entre nosaltres. O sigui, interès és entre nosaltres. Per tant, fixa't fins on ha arribat aquesta mena d'accentuació de la sospita de caràcter individualista, que tothom veu allà un problema. Vull dir, per això estava dubtant de fer aquesta reflexió sobre el tema de l'interès. Però efectivament, aquí el tema és d'on emergeix la generositat o la bondat? Doncs no hi ha explicació. O sigui, esclar que hi ha moltes ciències, o sigui, hi ha una proliferació extraordinària de ciències humanes, que diem, o socials. Hi ha explicacions sociològiques, hi ha explicacions biològiques, hi ha explicacions neurocientífiques, però totes aquestes explicacions es queden curtes segur. I si alguna no es queda curta és perquè té un problema, o sigui, és perquè hi ha una desmesura en la pretensió d'explicar. O sigui, per què una persona és generosa? Perquè és generosa. O sigui, per això utilitzo l'expressió aquesta de l'Angelus Silesius, que utilitza també Heidegger, quan diu per què floreix la rosa? Diu, la rosa floreix perquè floreix, sense per què. O sigui, esclar que hi ha una explicació del florir de la rosa, però la cosa més important és adonar-te'n que hi ha un florir de la rosa que és perquè sí, o sigui, que és perquè sí, que no té explicació. Si busques l'explicació, de fet el que fas és reduir la meravella del florir de la rosa. O sigui, ja hi ha d'haver explicació, però mai que l'explicació faci com que tot és transparent i perfectament explicable i per tant no hi ha meravella. No, la vida ben mirada és una meravella. I la bondat o la generositat
és una d'aquestes coses. És a dir, el fet que l'ésser humà pugui ser verdaderament generós, és que això és que no és absolutament admirable. Vaja, a mi m'ho sembla. Jo estic del tot d'acord en aquest nivell, no? Diguéssim, respecte al que seria qualsevol pretensió d'explicació última i de reducció a gairebé a un algoritme, que és un nou imaginari de l'explicació total. Sense entrar en explicacions o sense caure en aquesta vanitat o ambició de l'explicació total, i tornant al treball de la vaca i del dia a dia, el que sí que penso, i t'ho volia preguntar, perquè més els dos ens dediquem a... Els dos som profes, els dos hem tingut fills, els dos estem en un món on transmetem i compartim paraules i actituds. Que no hi hagi una explicació última no vol dir que no ens la puguem explicar de moltes maneres, la bondat, la generositat, aquesta condició, diguéssim, de poder donar i crear entre nosaltres. I et volia preguntar si creus que d'alguna manera s'ensenya o es transmet, no com a condició última d'allò humà, sinó com a pràctica vital, i per tant també com a pràctica social, com a pràctica d'aquesta capacitat de fer de la nostra condició generosa una pràctica quotidiana, social, política, cultural, amistosa, afectuosa. Com s'ensenya, no s'ensenya, com s'ensenya, si és que s'ensenya, perquè tu ara has dit, és generós perquè ho és, sí, en últim terme, però ho podem ser més o podem ser menys, perquè també es degenera, que tu també treus aquesta paraula, també es degenera en nosaltres aquesta possibilitat, capacitat, disposició, no sé com en vulguem dir. Per tant, aquest cultiu d'aquesta condició en nosaltres, com creus que avui es pot no només oferir, sinó realment elaborar, transmetre i ensenyar, si és que es pot? Sí, a veure, sí, jo crec que sí que es pot d'alguna manera cultivar, o sigui, es pot conrear, es pot mirar de promoure. Evidentment, com que és una cosa molt greu, en un sentit molt important, no hi ha fórmules per això, o sigui, perquè per les coses més importants no n'hi ha de fórmules, no hi ha receptes, diguem. Si algú té una recepta, malament, també, no va així, però sí que hi ha un cultiu possible i probablement té molt a veure amb el fet que les coses valuoses es poden encomanar, s'encomana, de vegades s'encomana el constipat o la infecció, però de vegades s'encomana la manera de ser. Hi ha una mena de... S'acompanya, no? També, jo crec que s'acompanya. Acompanyar és una de les maneres precisament de no deixar l'altre sol en la fragilitat. Jo crec que moltes causes o moltes de les raons que hi ha darrere de molts processos de degeneració cap a actituds malèvoles, pràctiques de la sospita, demandes de seguretat, per tant també protecció dels propis privilegis, tot allò que fa que ens fem mal els uns als altres i fins i tot que ens vulguem mal els uns als altres, té a veure moltes vegades amb haver-nos deixat sols en aquesta fragilitat. Per tant, jo diria que l'acompanyar és molt important. Però clar, això ha de tenir unes traduccions en cada temps, en cada lloc i en cada espai que per mi són un repte, més enllà del treball personal o del cultiu personal d'una disposició que és com, no tant com fer-nos bons, sinó com fer-nos millors en el sentit més ètic de la paraula. Sí, a mi el que passa que és veritat que fins i tot costa això de fer-nos bons, però es tractaria d'això, es tractaria de... Es pot dir de forma més, diguem-ho així, en termes negatius, que ja van bé perquè són una mica més modestos, sembla més modest dir-ho en forma negativa,
Però jo estic d'acord amb això que dius, diguéssim, que es tracta d'acompanyar, l'acompanyar és una forma d'encomanar, perquè justament l'acompanyar el que fa és encomanar alguna cosa. Encomanar, o sigui, és el que realment acompanya està allí i fa un efecte amb el que acompanya. O sigui, no, deia, en termes negatius, és una cosa que últimament la repeteixo molt, però és que a mi m'interessa també i ho veig com molt ben vist i molt oportú. Adorno, després de la Segona Guerra Mundial, escriu un petit article que es diu com educar després d'Auschwitz. Per això deia el tema aquest del cultiu, que òbviament té a veure també amb l'educació. I, clar, aquí també, en principi, el títol de l'escrit és un títol que al·ludeix a la manera de fer alguna cosa. És a dir, com educar després d'Auschwitz. Clar, òbviament, com que és un home que no és gens banal, doncs no dona cap fórmula, o sigui, no hi ha cap recepta allí en aquest escrit. I no són gaires les indicacions, són poques les indicacions. Bàsicament jo diria dues, una que té a veure amb això que has treballat tu molt sovint i actualitzant tu, aquesta idea d'una certa il·lustració, o sigui, una certa claredat, una certa reflexió, i molt lligat amb això, i això és que em crida molt l'atenció i m'agrada dir-ho, diu, un moment que Adorno diu, i sobretot el que ha de vetllar l'educació és per fer minvar la fredor. Per fer minvar la fredor. Ostres, està molt ben vist, perquè és justament això, és a dir, què vol dir promoure la bondat o la generositat? Doncs en termes negatius és fer minvar la fredor, perquè la fredor o la indiferència és molt inquietant, és a dir, que les persones puguin ser fredes, que puguin ser inquietants. Això ell ho deia després de l'experiència de la Segona Guerra Mundial, on el mal es va propagar d'una forma absolutament monstruosa. Doncs que ell veiés aquí no una cosa demoníaca, sinó que veiés el perill que és que la gent sigui freda, no? Doncs sí, jo crec que en aquest sentit, ara, no hi ha fórmula, però que l'essència de l'educació i per tant de la cultura en general és el cultiu, el conreu de la generositat, jo no estic convençut. És que si no és això, si no és això, què és? Això és el cultiu de la humanitat. La humanitat és aquesta capacitat d'estimant-te adequadament tu mateix, ajudar els altres i estar pels altres. Això és la humanitat. Per tant, jo crec que efectivament això té un camp per recórrer, però que està al marge de les fórmules fàcils. Això per descomptat. Sí, jo precisament en l'assaig de Nova Il·lustració Radical començo una mica reflexionant entorn d'aquesta sensació una mica en l'esperit del temps, per dir-ho així, en el nostre ambient, en el nostre imaginari dominant, també no només en la teoria, sinó per exemple, en el cine, en la indústria cultural, tots aquests imaginaris de futur dels quals se'n parla tant, però se'n parla, com tu deies abans, però se'n parla en termes apocalíptics, en termes d'irreversibilitat de la catàstrofe, del desastre, etc. I alimenten molt, per mi, que és l'element preocupant, perquè d'apocalipsis ens n'hem imaginat de tot tipus al llarg de la història, però el que alimenten per mi molt és precisament el que jo en dic una rendició antropològica, una rendició respecte a nosaltres mateixos a l'hora precisament de mantenir viva aquesta confiança en que ens farem mal, fracassarem, etc., però la tasca o el compromís o allò que ens fa humans és precisament aquesta labor constant de fer-nos bons, de fer-nos millors, i no només cadascú a si mateix, sinó des d'aquell sentit que no hi ha vida bona si no ho és potencialment de tots. I jo tinc la sensació que en aquests moments hi ha com certa experiència com d'un límit històric respecte a nosaltres mateixos, i llavors es trasllada aquesta
diguéssim, aquesta capacitat de fer alguna cosa bona per nosaltres cap a altres instàncies, no? La tecnologia, els robots, és a dir, un ésser que no siguem nosaltres, al qual ja no anomenem Déu perquè ja no és a qui li transferim aquesta capacitat, però compleix la mateixa funció, no? Que és que vingui algú a salvar-nos, encara que ens l'hàgim d'inventar, no? Encara que l'hàgim de construir i encara que sigui ell qui ens hagi de convertir en una altra cosa. Últimament he llegit bastant sobre tot aquest imaginari amb el que estan treballant molts científics, i ahir mateix m'ho deia un científic d'aquí de Barcelona, i serem una altra cosa, no? Dius, home, jo no sóc essencialista ni em sento lligada a un humanisme, diguéssim, l'ésser humà sempre ha esdevingut una altra cosa, però hi sento com una formulació d'una nova esperança transferida, delegada cap a... I per això insisteixo molt en com... Per què desconfiem tant de nosaltres que ara tendim ja fins i tot a posar-nos en mans d'una altra instància que ens salvi de nosaltres mateixos, i ens salvi de nosaltres mateixos vol dir que ens salvi del dany que ja hem assumit que irreparablement estem causant en aquest món, fins i tot en món no només dels uns cap als altres, sinó entès com a món planeta, no? O sigui, d'això ja no ens salvarem nosaltres mateixos. Hem acceptat d'alguna manera aquest punt de no retorn. Sí, jo també em penso que coincideixo amb aquest diagnòstic, perquè fins i tot potser soc una mica més barroer i carrego més fort contra segons quin tipus de plantejament. També ara fa pocs dies un científic, perquè jo vaig explicar això tan bàsic, això que la vida humana és la verticalitat precària sobre l'horitzontal de la Terra, que vaig repetir una i altra vegada, i em va dir, un enginyer em va dir, però quin és l'I+D d'això? O sigui, volem dir, això és molt bàsic això, però quin és l'I+D? I vaig pensar, ostres, bona pregunta, no? O sigui, buscava què és el que va més enllà, no? I em va dir, què estan fent? O sigui, li va semblar molt poca cosa això que explicava jo, i em va dir, i em va preguntar, i què estan fent a les universitats nord-americanes els filòsofs? Em va dir això, o sigui, era I+D i què fan? I li vaig dir, mira, escolta, a mi no m'interessa el més mínim el que fan els nord-americans. Jo crec que per moltes universitats que hi hagi no van bé, o sigui, no van bé ells i de retruc no anem bé nosaltres. O sigui, la cosa és bastant més sèria, perquè estan molt desorientats, o sigui, no és broma, estan molt desorientats. Llavors, fins i tot amb això, ara, en particular, amb el tema aquest del transhumanisme i de la robòtica, del cíborg i tot això, què passa? Jo crec que això és una nova ideologia, és una cosa molt curiosa. Marx diu que la ideologia és allò que fa que la gent no toqui de peus a terra. I la millor ideologia és aquella que passa desapercebuda, és a dir, que gairebé no es nota. Efectivament, avui això no es nota, és a dir, no es nota en el sentit que no sembla una ideologia, però ho és. No ho és, perquè és una dimissió de la nostra responsabilitat, és una dimissió justament de la gravetat d'estar avui dempeus aquí i haver de respondre de la situació. No diu, no és que serà una altra cosa. Vull dir, a veure, què vol dir que serà una altra cosa? O sigui, jo segur que no, i el que diu això tampoc, o sigui, el que diu això es morirà sent el que és, ell no serà una altra cosa. Llavors, què estem fent? Estem fent una mena d'especulació sobre el que ens succeirà a nosaltres. O sigui, jo crec que és bo, jo tampoc soc essencialista, però la condició humana que està sotmesa a canvis, està sotmesa a canvis, però jo crec que hi ha la necessitat, no la necessitat, sinó l'oportunitat de tornar-nos a repetir quina és la nostra situació fonamental. La nostra situació fonamental és que estem aquí, sobre la Terra, potser d'aquí un temps anem a una altra Terra, diguéssim, que també serà, o sigui, com aquesta serà plana, o sigui, això que diu, estem aquí sobre la Terra, que és plana, més o menys, diguéssim, o sigui, plana, aquí sobre la Terra, sota el cel, això ho deia Heidegger, no? O sigui, en aquell moment diu aquí sobre la Terra, perquè la Terra sempre està sota el cel, en companyia dels altres i a l'espera d'alguna cosa. Bé, aquesta és una mica la situació humana. I estem aquí, vull dir, llavors,
que ens diuen que potser hi haurà algú altre. Bueno, si bé, jo penso, si els científics són capaços de donar peu a un altre tipus d'ésser que comparteix la nostra solitud, doncs mira, benvinguts a la colla, no? O sigui, però de tot bé, ara no, afegeixo només una cosa més. Per anar una cosa del tema del llenguatge, o sigui, es parla d'intel·ligència artificial. Jo, per exemple, estic en contra que es parli d'intel·ligència... No estic en contra, que facin el que vulguin perquè tampoc no pots posar límits a les paraules, però s'ha de dir intel·ligència el que fa un computador? Això és intel·ligència? O sigui, jo no ho tinc gens clar, això. Llavors, hi ha també una mena de colonització del llenguatge que ajuda a l'eficàcia del tema ideològic. O sigui, si aquest científic que diu que farà una altra cosa, doncs que utilitzi unes altres paraules per parlar d'aquesta altra cosa. Però que no... Per què? Perquè és això, o sigui, quina és una mica la tesi del llibre, al final és que... Perquè volia parlar de l'essència de la vida humana. Jo crec que l'essència de la vida humana es podria dir que és el fet de la possibilitat de quedar molt afectat. Això són com els afectats, o sigui, els commoguts, d'alguna manera, no? I aquesta capacitat de quedar realment afectat, de quedar tocat, que de fet no és una capacitat, és a dir, és una cosa en la que ja estem, o sigui, qui és l'ésser humà? El que està tocat. O sigui, tu podries afegir, està tocat de l'ala, abans dit allò dalt. Perquè m'ha fet gràcia allò que has dit dels Bessiraré, no sé si seria com una prolongació, tocat de l'ala, però no, la cosa és que és veritat, o sigui, l'afectació, o sigui, qui és l'ésser humà? El que està molt afectat, o sigui, aquesta és la cosa més fonda, jo crec, en nosaltres. Llavors, mira, diu, un ordinador que ha guanyat, un programa informàtic que és espectacular, o sigui, això jo ho trobo espectacular, això, vull dir, no és que ho desmereixi, simplement és que es tracta de posar cada cosa al seu lloc. Un programa d'ordinador que guanya la partida d'escacs al campió del món. Ostres, dius, com pot ser això per ells? O sigui, està clar que la màquina guanya, diguéssim. Quina és la diferència fonamental? La diferència fonamental és que guanya, però no es posa contenta. No s'afecta, no és tonteria. De fet, es podria dir que ni ho sap que guanya. O sigui, guanya, però no ho sap que guanya, perquè no ho sent que guanya i per tant no està colpida per la victòria. No ha guanyat simplement, ni tan sols això es podria dir. S'hauria de descriure la situació d'una altra manera, però es descriu en termes antropològics, és a dir, allò que, doncs... Sí, no hi ha el replec, no?, que dius tu, no hi ha el replec. Efectivament, no té replec, sí. No, perquè emocions ja n'hi afegiran, perquè les emocions... Faran veure, o sigui... Sí, l'emoció com a reacció a una situació... Això, amb tot aquest món de la gestió de les emocions, totes aquestes coses, però el que dius tu molt bé al llibre, no? És el sentir que estàs alegre, sentir que estàs viu, sentir que això és el reflex, és la reflexió, és aquest moviment d'anada i de tornada que tenim el que siguem els humans, no? I que jo l'altre dia venia, aquesta setmana, que he fet molts trens i moltes anades amunt i avall, estava anant de Múrcia a València, amb un tren llarguíssim d'aquests, que hi ha el no corredor mediterrani aquest que tenim, i anava jo preparant les meves notes per una conferència i de sobte en els monitors de les televisions del tren veig una cosa estranya que em va cridar l'atenció i era l'Iñaki Gabilondo, és habitual veure-la parlant amb un ésser que, i com hi havia llum, sol i això, i miro bé, estava entrevistant a un androide, no? Un androide que, evidentment, com a bon androide, era femení i oriental, no? Perquè si alguna cosa ens imaginem com a molt futuristes o molt poc... Jo vaig pensar, és la geisha pòstuma, no? Perquè, clar, hi ha aquesta artificialitat de la presència, perquè no és ni corporalitat, de la presència de la dona oriental. Llavors vaig enganxar un tros de conversa. I va haver-hi un moment que el Gabilondo li pregunten a l'androide tens ànima? I l'altre, en lloc de sorprendre's,
amb total impassibilitat, li contesta, li diu, és diferent l'ànima de la ment? Aquí el que es queda patifús és el Gabilondo, que no sap què respondre-li, i es queda, sembla ell l'androide perquè es queda congelat i diu, no sé... Llavors es continua l'ésser aquest, que jo abans havien estat entrevistant el creador, bueno, després vaig reconstruir les imatges i no sé, ara vull investigar qui era aquesta geisha posthumana, però llavors ella li diu, mira, saps què us passa als humans? Que sempre us heu volgut sentir especials i us heu inventat coses per donar-vos aquest sentiment de que sou especials. Diu, el nostre avantatge, parlant d'un nosaltres que encara no existeix, però d'aquest nosaltres que serem els androides, diu, el nostre avantatge és que no tindrem aquesta necessitat. I venia a dir, serem pura intel·ligència en aquest sentit no afectable. I per tant, no afectable vol dir especial, clar, sí que hi ha hagut tota una ambició de la humanitat d'ensenyorir-se, de dominar el món, la natura, el sentit últim de les coses, de no acceptar la seva fragilitat. Però feia la crítica en això i al mateix temps desplegava o desfeia el replec. La intel·ligència és un continu de processos intel·lectius que van des de les cèl·lules fins al Big Data. I el moment humà és una vana pretensió de sentir-se especials. Nosaltres no tindrem aquest problema. I vaig pensar, realment és cap aquí on s'apunta, a desfer aquest problema en un continu d'això, del que en diuen intel·ligències en aquest sentit procedimental. Sí. Per això és un mer procediment, o sigui, jo crec que la intel·ligència procedeix de l'afectació, o sigui, és perquè estem afectats que sorgeix alguna cosa així com aquesta mena de capacitat de llegir el que se'ns presenta, que és el que significa literalment la intel·ligència. Una altra cosa és que això pugui donar peu a unes abstraccions operatives que realment són molt eficaces i són espectaculars, que és tot això justament el que s'està produint. Jo simplement demano una claredat, perquè el problema normalment és la confusió. O sigui, la confusió desorienta. Pot ser enlluernadora, o sigui, es poden vendre moltes coses i pot haver molt finançament i pot ser investigació puntera, però que es distingeixin bé les coses, que no es digui una cosa de forma inapropiada perquè llavors el que estàs fent és confonent. I jo l'únic que dic és que, esclar, tot això pot ser molt enlluernador. Ara, a veure, a mi què em passa? Doncs que a mi, i veig a moltes persones al meu voltant, els meus alumnes a la facultat per descomptat, perquè si no estarien ja a la facultat, tenim un problema. O sigui, quin problema? Doncs un problema que és que no sabem si la vida té sentit, estem afectats, vull dir, estem tocats. I per què estàs tocat? O sigui, per què estàs afectat? Fins i tot estàs afectat, aquesta és una mica jo diria la genialitat heideggeriana, estàs afectat fins i tot pel no-res. De fet, la idea és que estàs afectat sobretot pel no-res. O sigui, quina és l'afectació fonamental? La del no-res. I això té Heidegger li dona un nom, però que nosaltres tinguem una sensibilitat tal, o sigui, que fins i tot el no-res ens pugui afectar, això és molt expressiu d'allò que som. I aquí estem, o sigui, i nosaltres busquem orientació a partir d'aquesta afectació i volem trobar sentit a les coses a partir d'aquesta afectació. I jo crec que tot discurs de caràcter operatiu és d'un altre registre que no orienta. O sigui, aparentment pot orientar, donar explicacions, però no orienta. O sigui, l'orientació de la vida humana és d'un altre registre. I per això crec que aquesta necessitat de distingir, respectant cadascun dels nivells i admirant cadascuna de les coses, però mantenint cada cosa al seu lloc adient. I amb aquest, seguint el fil del que dius, el mal o la maldat o allò que ens fa fer mal és fruit de la desorientació? És a dir, a mi una de les coses que em va colpir més quan vaig... De fet, no havia ni començat a estudiar filosofia, era a COU, en una classe de COU, va ser aquella idea que em sembla que
que venia d'alguna classe sobre Sòcrates, o així, una mica d'aquest intel·lectualisme socràtic, no? De que el mal es deriva de l'error, no? Del no haver sabut, del no haver entès, del no haver comprès, de l'estar desorientat en els teus... És aquesta la... I és una cosa que mai més l'he sabut de pensar, I després, per exemple, he treballat molt filosofia oriental i surt molt aquesta idea, no? De que, diguéssim, més que dos principis, no? El de mort i el d'amor, o el bé i el mal, diguéssim que el mal no és res, també és un no res, però és l'efecte o la conseqüència de la nostra desorientació. Tu com expliques, si la bondat es contraposa a la maldat, per no parlar de bé i mal, d'on ve que ens fem mal, la degeneració on comença, no? És aquest pas en fals que seria l'altra cara del mig pam, però que seria el pas en fals cap a... És a dir, sempre és fruit d'un error, d'una desorientació, o hi ha alguna cosa més, no? I com que d'aquí a la tardor ens hem de trobar parlant del mal, dic, a veure si m'ho expliques, per mi això sí que és un misteri, però a més un misteri dolorós i inquietant. És a dir, per què ens fem mal? Si podríem no fer-nos-en. Sí, o sigui, jo començaria amb això últim que acabes de dir, o sigui, què passa? Que la bondat, la generositat, finalment és inexplicable. I jo crec que amb el mal passa una mica el mateix, és a dir, no es pot arribar a explicar el mal, no hi ha una explicació possible. Ja saps, hi ha teories filosòfiques poderoses que han intentat explicar-lo i situar-lo perfectament i dir aquestes són... Però avui, sobretot avui, ens sembla, tot i que la filosofia caduca molt poc les coses, però és molt difícil assumir aquesta mena de discurs teodiceic, no? O sigui, aquesta cosa ens sembla molt... Per tant, hi ha una arrel última del mal que jo crec que és inexplicable, que és misteriosa i està allí. I llavors, això què vol dir que no es pot fer res? No, una altra vegada estem amb el mateix, és a dir, hi ha una aproximació a coses que pot ajudar a què? No tant explicar el fenomen del tot des de l'arrel, sinó a trobar elements per fer-lo recular. Tu no pots explicar del tot l'arrel del mal, però pots adonar-te'n que hi ha alguns factors que contribueixen a la seva difusió. I si els detectes i socialment hi ha prou força com per posar allí unes barreres, doncs aleshores allò ja és molt valuós, no? És com, per exemple, ja que s'ha parlat molt últimament d'Arendt, doncs Arendt fa això, o sigui, Arendt no dona una explicació de l'arrel última del mal. Simplement diu que un dels factors, i és un factor realment rellevant de la seva propagació, és la banalitat. O sigui, la banalitat social, aquesta mena de superficialitat, és un mitjà de conducció perfecte. Per tant, d'aquí en treus una conclusió, saber, s'ha de mirar que, de fet, que la societat no sigui banal, no sigui superficial, perquè d'aquesta manera no és que evitaràs l'emergència del mal, però sí que pots posar límits a la seva extensió ràpida. I jo crec que això és una filosofia modesta, és una filosofia modesta sobre el problema del mal. I després una altra cosa és que el que miro de fer és sortir d'un esquema dualista, de dir el mal i el bé, tot i que alguna cosa hi ha d'això, i mirar de treure també profit de la terminologia aquesta que deia abans de la generositat, perquè tu tens la generació de les coses, la generació, és aquest moviment, i tens també la paraula degeneració. I llavors m'agrada això per què? Perquè la degeneració és degeneració de la generació, cosa òbvia. Per tant, és com si moltes vegades allò que ens fa mal, allò amb què ens fem mal, sigui una degeneració de la generació. O sigui, és com una cosa segona, que per tant podria no ser, no és tan radical, o sigui, podria no ser. L'autoritat és un fenomen valuós, ben entesa. L'autoritarisme és la seva degeneració. O sigui, una cosa és la democràcia, l'altra cosa és el populisme, i és la degeneració de la democràcia. Per tant, podríem agafar molts fenòmens, dius que són fenòmens valuosos, fenòmens que són de generació, però a poca distància, a la mínima acabades,
allò pot ja canviar de color del tot i ser just al contrari. Clar, aquí tampoc no pretén que això sigui una explicació última i definitiva, no? Però sí que és un element de dir, home, doncs l'ésser humà és capaç de generar coses valuoses i belles en ve alta, però ha d'estar sempre vigilant, hem d'estar vigilants a la facilitat amb què les coses que tenen vàlua puguin degenerar. Sí, per mi aquí la pregunta més que quina és la causa última del mal, del dany, per mi n'hi ha una de molt bona de pregunta i de fet es fa molt als inicis de la modernitat, que és la pregunta com hem arribat fins aquí, que és molt diferent de quina és la causa que ens ha fet actuar d'aquesta manera, no? I és la pregunta que fa, per exemple, la Boétie, que en el Tractat de la Servitud Voluntària, que és un text del segle XVI, que es pregunta això, per què tanta gent, no només, diguéssim, està dominada en termes objectius, que això pots explicar teoria política o història o el que sigui, sinó desitja arrossegar-se sota els peus d'un tirà, o d'un... Aleshores, en lloc de fer una mena d'ontologia de la servitud, el que fa és preguntar-se molt humilment, molt pragmàticament, com hem arribat fins aquí. I jo crec que és una pregunta molt emancipadora, en realitat, que és anar a buscar el pas en fals, el moment no que ens condemna a repetir sempre, perquè portem el mal en nosaltres i sempre... No, al revés, el pas en fals, el moment en què això que podria no ser va començar a ser. I sempre és per algun tipus de procés molt concret. I jo crec que és una actitud explicativa que ens podem fer de molts d'aquests fenòmens que tu dius de generació i de generació, que ens permet, d'alguna manera, tenir una eina crítica concreta i molt alliberadora en el sentit de que si respecte a qualsevol situació de la vida ens podem preguntar com hem arribat fins aquí, podem començar a pensar que pot no ser així, I això val per tot, Jo crec que també és la pregunta de Foucault, com hem arribat a ser el que som i com podríem deixar de ser-ho, Per tant, és aquesta capacitat que tenim no de canviar l'arrel mateixa del que ens mou, sinó de moure'ns d'una altra manera amb el que som. Sí, jo estic d'acord. I l'únic que afegiria amb el que dius tu, que comparteixo, és que aquesta cosa de com hem arribat fins aquí no es miri només des del punt de vista històric, de dir, a veure, sinó que es miri des del punt de vista justament d'aquesta mena de present absolut en el que estem. És a dir, com és que avui arribem fins aquí, perquè la degeneració no està en una mena de passat immemorial ni tampoc de passat més cap aquí, sinó està en el cada dia, en el dia a dia. O sigui, des de la base hi ha processos de generació i processos de degeneració. Llavors, saber advertir-los és això que dius tu, no és l'explicació total des del punt de vista teòric, però sí que és una forma de reforçar-te per aquesta mena de lluita i de combat contra les coses que ens fan mal, contra la violència des de tots els punts de vista, totes les seves manifestacions. Sí, i saber que està en nosaltres i amb nosaltres, que això hi ha aquesta frase de Rousseau, que a mi hi ha moltes coses de Rousseau que m'irriten molt, però d'altres que són molt directes, i diu, l'home és l'únic animal que es fa idiota a si mateix, i idiota en el sentit també fins i tot literal grec, de la paraula idiota, és a dir, un ésser que només mira per si mateix, que es mou només per interès, és igual, per una mirada que només retorna sobre allò propi, sobre uns mons petits, mesquins, que és un altre tema que a mi m'inquieta molt, més que la maldat, que la mesquinesa, aquesta versió petita d'aquest mal que ens fa petits, que ens fa idiotes en aquest sentit, és a dir, desvinculats dels assumptes comuns, d'allò que ens fa bé els uns amb els altres. Jo trobo que recordar això, és a dir, que
que ni som idiotes per naturalesa ni estem irreversiblement condemnats a fer-nos mal, és recordar que la idiotesa també en som autors, o causants, i això ens retorna a les nostres mans la possibilitat de deixar de ser-ho. Sí, diguem que et fa més clar la responsabilitat, o sigui, el fet que responsabilitat en sentit literal, és a dir, responsabilitat vol dir la necessitat de respondre, o sigui, que una de les afectacions fortes de la vida és que te n'adonguis precisament del fet que has de respondre. Això vol dir, no és una cosa així abstracta, teòrica, la responsabilitat. És que hi ha com una mena d'interpel·lació. Cadascú de nosaltres està com a interpel·lat a respondre de manera que això, que disminueixi la maldat. Per això hi ha una expressió que també m'agrada molt de repetir de Levinas, un autor contemporani, que diu que el pensament, clar, a vegades es diu, el pensament sorgeix de l'admiració, de la capacitat de quedar bocabadat i de quedar davant de la immensitat del món o del que tu vulguis. Això és així, però mira què diu en un sentit, jo crec que és una mica socràtic, vaja, no, crec, segur, una mica socràtic, diu, el pensament també sorgeix de la vergonya. Jo estic d'acord, això, o sigui, la vergonya, perquè la vergonya és també aquesta mena de sentir-se que no respons al que hauries de respondre. No respondre, és a dir, i llavors que aquest sentiment de vergonya, perquè això és el mateix que alguns anomenen la mala consciència, és a dir, és una mica paradoxal, però és que la mala consciència és molt bona, perquè si no tens mala consciència, malament. O sigui, en un cert sentit, o sigui, tenir mala consciència va bé, o sigui, va bé. Pot ser una expressió justament de tenir consciència, perquè clar, si no tens, el que no té mai mala consciència, a no ser que sigui un sant, denota alguna cosa. O sigui, llavors, pensar vol dir pensar precisament a partir de l'experiència d'una cosa que tu hauries de respondre i que no respons. I amb això estic totalment d'acord. Vull dir que nosaltres no podem evitar una part considerable de la foscor del món i dels abismes del món. Això és per descomptat, perquè no depèn de nosaltres, però una part molt important sí. O sigui, hi ha molta violència i molt mal que som nosaltres mateixos el que el fem. I d'aquesta en som tots responsables. I llavors aquesta consciència, és a dir, comprendre que això és així, és aquest sentiment, diguem així, de vergonya que diu... Per això el pensar, tornem una mica al que dèiem abans, per això hi ha molt, jo crec que val la pena fer la distinció entre el pensar i el conèixer. Conèixer és el descobriment de les estructures, diguem així, objectives, entre cometes, de la realitat. O sigui, conèixer quina és l'estructura d'aquesta taula o quina és la composició de l'ésser humà. Diuen, per exemple, fa gràcia això, que diuen que els biòlegs i els que entenen, els químics, que nosaltres som pràcticament tot aigua. Realment, no que pràcticament tot tu siguis aigua, o sigui, no ho sembla, no? O sigui, no ho sembla. No ho sembla, però... I a sobre tenim set, no? Quan ho diuen, digui, i a sobre tenim set i podem morir de set. Clar, però el que vull dir és que el coneixement és això, el coneixement és que et diguin que, i estan en el cert, però ara, què vol dir pensar? Pensar no té res a veure amb pensar si ets aigua o no ets aigua. Pensar vol dir que tu, és això, has de mirar d'orientar-te en la vida, I per orientar-te en la vida és això, has d'afrontar aquesta mena de situacions existencials per a les quals saber si ets aigua o no ets aigua no serveix. O sigui, i per tant el coneixement és una cosa i la cerca de sentit és una altra. Per això es diu que pensar pròpiament és buscar el sentit de les coses. I de les coses, quines coses? De les coses més fondes, de les coses més importants. Què és el que passa? Que aquí mai hi ha domini. I aquest és el motiu pel qual no hi ha un possible pensament complet. O sigui, la filosofia, com dius, és inacabada, però és que ho és essencialment inacabada, perquè el pensar és una aproximació contínua al sentit. Això no vol dir que sigui absurd i que no facis camí. Fas camí, però no hi ha la possessió que sí que es pot assolir en el coneixement, que és d'un altre registre. Llavors, una mica, també aquí una mica la idea que intento subratllar és que el pensar s'assembla, en el millor dels casos, en aquest sentit, a la generositat.
perquè també la generositat és un donar i el pensar també. O sigui, el pensar, per això es diu moltes vegades el pensar és pensar en diàleg, i és veritat. O sigui, ningú pensa sol, ningú podria pensar sol, ens nodrim dels altres, dels que ja han pensat abans que nosaltres, dels contemporanis, i això és una sort. O sigui, això dius que... No, o sigui, realment la sort és poder dialogar amb gent que ha pensat abans que tu, nodrir-te d'això, disfrutar amb això, quedar apassionat per això i compartir aquesta passió amb els altres. Per tant, el pensament ell mateix jo crec que és generós. Jo crec que aquí hi ha una mica de socratisme. O sigui, Sòcrates veu una mica això, veu que el pensar és una certa cura de la ciutat. La ciutat malalta, que és una ciutat gasiva i plena d'aparences, es cura, si més no en part, per la generositat del pensament. Jo crec que ho podem acabar aquí. Podem acabar aquí, perfecte. Perquè ha quedat molt ben tancat. Moltes gràcies.